15M, per què va sorgir? Era una revolta, jo diria, bàsicament en contra de l'abús dels poders econòmics i, per descomptar dels polítics que fan de titelles d'aquests poders econòmics, envers la societat, privant-la d'allò que tradicionalment n'havia dit l'estat del benestar, però a més frustrant-la al deixar-la sense feina, a més generant un sistema econòmic que destrueix el planeta i, per altra banda, provocant cada vegada una major desigualtat social, a més d'altres efectes secundaris, com pot ser l'acabada de l'assegurança d'atur, com pot ser l'estabilització de les pensions, o com pot ser, i no es posa un tema menor, la qüestió dels desnonaments. Davant d'aquesta situació, i després de segurament masses mesos de silenci, perquè tot això ja venia afectant almenys a la gent des de l'any 2008, a partir del mes de maig del 2011, una sèrie de gent reunida, penso jo, per circumstàncies diferents, uns perquè són joves sense feina, altres perquè són desnonats, altres que fins i tot protestaven de la llei Sinde que podia retallar llibertats en el món digital, doncs van pensar que valia la pena sortir al carrer i manifestar-se, i no únicament manifestar-se, sinó després aposentar-se, i després fer pedagogia, i després tirar endavant. Per tant, a mi em sembla que estem davant d'una molt bona notícia, sobretot important donar les males notícies que vam rebent des de fa uns mesos. Quina relació hi ha entre el moviment i el context històric en el qual es dona? Mira, dues coses. Una, si vols, un pèl optimista, però amb la qual jo crec bastant ferventment, que és que aquest moviment ajudarà a donar una, no dic l'única, però sí una de les empantetes finals que fan falta perquè aquest capitalisme depredador injust desaparegui. Si penso que el capitalisme ja ha fet la seva via, que a més és una via desastrosa, és una via continuada de crims, és una via continuada de destrucció del planeta, és una via continuada de morts de fam, és una via continuada de relacions diferencials entre els rics i els pobres cada vegada més grans. Per tant, aquesta és una via que no pot continuar. El capitalisme ha d'acabar. Em direu demà? Segurament no, demà passat segurament tampoc, però sí que estem allò com podríem dir al principi de la fi. Tots els sistemes no han canviat d'avui a demà en 24 hores, triguen una mica més. I per tant vol dir que aquí estem amb això. I la segona part, que és tocar potser una mica més de peus a terra, a part d'aquesta visió una mica romàntica que acabo d'exposar, és la de que precisament un moviment com el del 15M el que permet és una cosa molt important, que és que la gent es doni compte, que la gent visualitzi què és el que passa, perquè aquestes accions pedagògiques constants, aquestes xerrades de sempre, aquests debats cada 5 minuts, aquestes denúncies, aquests bombardejaments amb correus electrònics, totes aquestes coses penso que són l'expressió de que la gent es comença a donar compte de com van les coses, i això és molt important per fer madurar la caiguda del sistema a la que preferia l'apartat anterior. El que hi ha avui en dia són uns polítics que no fan res més que seguir fidelment, com uns perfectes titelles, allò que els diuen els sants poders financers. Em refereixo a polítics que tinguin dimensió estatal, no dic el que facin l'alcalde de poble, que potser també, però en principi no, diguem-ne, la situació és diferent. Ara, a nivell global, aquests polítics no han sabut reaccionar, per tant no han fet una política diferent, s'han posat al servei dels mercats, primer, doncs amb uns instruments que realment ells tenen a les seves mans però que no li han d'haver aplicat mai. Fixem-nos, per exemple, tots els ajuts bancaris que han rebut els bancs d'arreu del món, que se'ls ha tret a la població, això és completament inacceptable. La segona part de tot això doncs, són les famosíssimes retallades que aquí i a molts països en crisi s'estan oferint a la població i que els polítics ni tan sols han obert boca per dir als bancs que això no s'havia de fer. Però és que finalment, i penso que aquest és un fenomen important, en les darreres setmanes hem trobat una cosa horrorosa, que és que ja no són els financers els que donen ordre als polítics, són els financers els que ocupen el paper dels polítics. I amb l'excusa de la situació d'un govern tecnocràtic, doncs veiem que en aquest moment a Grècia, veiem que en aquest moment a Itàlia, però en altres llocs de responsabilitat acaben governant persones que són uns irresponsables des del punt de vista financer, i només cal dir doncs, que el senyor Mario Monti, que tothom lloa tant, era un vicepresident d'una banca impresentable que es diu Goldman Sachs, que el primer ministre nou de Grècia, que em penso que no me'n recordo com es diu, és igual, com es digui, doncs aquest senyor també era un empleat de la Goldman Sachs, que el nou president del Banc Central Europeu, que és el senyor Draghi, també és un antic empleat de la banca Goldman Sachs, i aquesta gent va lluint pel món en el seu poder sense cap tipus d'escrúpols, sense cap tipus de decència. Per tant, ja no és només pressionar els polítics, ja fer ells mateixos la feina. Això enquadrar dins d'una idea de dreta i esquerra. El que és evident és que en aquest moment a l'estat espanyol l'esquerra tradicional ha quedat minoritzada completament, i els últims debats aquí, pel que fa a les eleccions, no eren debats entre la dreta i l'esquerra, eren debats entre la dreta i l'extrema dreta.
i penso que això hem de tenir-ho molt clar. El Partit Socialista no és l'esquerra, és la dreta pura i dura, almenys en termes econòmics. Una altra cosa és que en qüestions socials els tingui flexibilitzats, en temes que ha pogut aplicar o que no ha pogut aplicar, com la llei d'independència o coses per l'estil. Però des del punt de vista del ventall polític, el PSOE, i jo diria que també la socialdemocràcia alemanya i el Partit Socialista francès, i per descomptat el laborisme anglès del senyor Tony Blair i totes aquestes coses, no són res més que la dreta. I ara, per acabar-ho de celebrar, ha pujat al poder l'extrema dreta fa 4 dies. Quines són les característiques del moviment? Aquest és un moviment de caràcter fonamentalment interclassista, perquè aquí va gent motivat per raons molt diferents. Potser encara no hi ha hagut ni tan sols la fusió amb altres moviments de classe que fan reivindicacions similars. A mi em sorprèn una mica, i em fa patir fins i tot, el fet que, per exemple, els sindicats encara estiguin bastant allunyats doncs, del que està passant al 15M. Al revés, que el 15M encara estigui bastant allunyat del que ha fet la lluita sindical durant tots aquests anys. Això fa també molt temps que em moc amb diferents moviments socials, sense anar més lluny, per exemple, el del Fòrum Social Mundial, que des de Porto Alegre fins ara ha anat fent un important recorregut de reivindicació de canvi de sistema, de laboratori d'idees sobre quines coses s'haurien de fer, i veig que tot i que hi ha simpaties mútues, encara no hi ha hagut tampoc la voluntat de dir tirem endavant amb aquest mateix procés. I probablement es podria dir amb altres moviments socials que potser encara tot el conjunt s'hagi de decantar per tenir accions conjuntes, però que de moment actua separadament, i en aquest cas, efectivament, com vosaltres dieu, actua separadament i al marge de les possibles reivindicacions de classe. Jo penso que el que ha tingut més pes de tot és allò que, comprenc que és una paraula molt etèria, però que es diu la xarxa. A través de la xarxa, a través de les exposicions que la gent fa, dels blogs que hi escriu, de les capacitats de convocatòria que tenen, és quan s'ha anat generant aquest moviment, que per altra banda ja sabeu que té un caràcter molt informal, un caràcter que no pretén lideratge, un caràcter que el que pretén doncs, és la comunicació permanent entre els diferents parteners, i a partir d'aquí s'han generat accions. Evidentment, segons els barris, segons els territoris i fins i tot segons els moments, doncs les accions han pogut ser més en una direcció econòmica, en una direcció política, en una direcció doncs, social, si és que es trava, jo què sé, d'una zona d'immigració potent, coses d'aquesta mena, però que han anat treballant cadascú pel seu compte. I jo crec que no està malament, perquè les reivindicacions de moment és bo que siguin així. Clar, és tan ampli el ventall d'accions i opcions que ha de prendre el moviment que des de fer una sessió de reflexió sobre el canvi de la llei electoral fins a fer una acció directa davant d'un desnonament, jo penso que hi cap tot. Sí que, evidentment, s'han donat casos que s'han permès fer palesa aquesta externalització del moviment, i penso que això, que afortunadament es mou en els barris de Barcelona, que el dia que està anunciada doncs, una acció judicial per fer el desnonament en alguna finca, automàticament la comissió de barri d'aquell barri que hi figuren els acampants doncs, es presenten allà i procura per tots els mètodes evitar que aquell desnonament es produeixi, de vegades amb èxit, de vegades sense èxit, però penso que això és com un fruit natural. Però jo no en faria d'això ni una discrepància, que aquesta gent són d'acció, són de reflexió, no. A aquesta gent els interessa tots els temes, en un moment determinat i en un cas puntual poden ser d'acció i en un altre moment seran de reflexió. Quines són les influències del moviment? Bé, bàsicament les que acabo de comentar, influències gandianes, influències no violentes, influències anarquistes, aquí potser també caldria esmentar les influències del maig francès del 68, i també algunes influències, jo diria que més aviat estètiques, com pot ser la concentració a les places, perquè el que és cert és que, a part de la concentració, de que siguin places públiques on la gent es reuneix, les distàncies també són una mica grans amb el que pot haver passat doncs, a Egipte, encara més amb el que pot haver passat a Síria, i encara més amb el que pot haver passat, no passat, doncs a Marroc i en altres llocs per l'estil. Per tant, sí que hi ha algunes similituds, qualsevol moviment s'inspira de referents, que a més avui en dia, a través dels mitjans de comunicació, són referents que es capten d'avui a demà, referents que per altra banda s'han extès, perquè fins i tot les experiències d'aquí doncs, les hem vist reflectides a Santiago de Chile, les hem vist reflectides a Wall Street, sense anar més lluny, les han vist reflectides, per descomptat, doncs, a Grècia i a moltes altres parts. Per tant, hi ha similituds, però jo penso que precisament la varietat fa que aquestes similituds no siguin exactituds. No podem dir allò que s'ha fet al Caire es fa aquí, no. Allò que s'ha fet al Caire es fa allà té algunes similituds, en aquest cas les places es fan aquí. I allò que es va fer a París, doncs, en Nanterre, a l'any 68, doncs resulta que també té similituds, i això m'hi va fer pensar-hi molt, doncs, quan veia aquelles pancartes a la plaça de Catalunya, en què et donaven unes frases generadores d'imaginació colossals i que també s'assemblaven amb aquelles que es veien en aquell moment. Hi ha diferents similituds, però millor que no hi hagi una identificació en cap d'un d'aquests moviments. Jo penso que en aquest cas el que es reclama doncs, és per un costat la justícia social i per l'altre costat, i molt important en aquests moments que corren, el dret a la llibertat. Quins són els sectors dominants del moviment?
No t'ho puc dir, no t'ho puc dir perquè si bé és veritat que jo m'he manifestat sempre al seu costat, si bé és veritat que he assistit a totes no, n'hi ha moltes, però a totes les acampades que m'han cridat, i si no vaig xerrat, en aquest moment ja porto un còmput d'haver-ne visitat 46, per tant vol dir que ja són bastantes, i per tant he fet un seguiment, jo diria, molt proper. També, per altra banda, us puc dir que mai he estat ni tan sols un minut amb una assemblea dels acampats. He anat gairebé sempre com a convidat, he fet la xerradeta, he fet el debat sempre molt interessant, he parlat, he trobat amics, ens hem reconfortat mútuament, però no he fet ni 5 minuts d'activitat organitzativa. És a dir, si me'n diguis i com s'ha muntat la manifestació aquesta legislatura, et diria no t'ho sé dir. I si em preguntes, doncs allò, hi ha unes reunions de coordinació setmanals per establir les línies, potser sí que hi són, però tampoc les conec. És a dir, no et podria dir res de com està anant la cosa, perquè amb la part organitzativa no hi he participat i em sembla que he fet molt bé, perquè sóc un desastre organitzatiu de tota mena. Hi ha diferències entre l'acampada Sol i Plaça Catalunya? Bé, jo diria que sí, des del punt de vista de l'acció espectacular. A Madrid ha tingut molta força. De fet, ells van ser els que van iniciar, després de la marxa del 15 de maig, l'acampada a la Porta del Sol, que després va ser, doncs, diguem-ne, continuada aquí a Barcelona, i per tant han tingut una iniciativa important. Han tingut també una acció que no s'ha aturat a l'estiu, afavorit, entre altres coses, per la visita del papa, que va animar el cotarro amb la seva presència, i per tant allà hi ha hagut una certa continuïtat, diguem-ne, sobre aquestes coses. A Barcelona probablement la dimensió sigui més petita, les concentracions no hagin sigut tan fortes, tot i que et diré que les manifestacions, les dues vegades que s'han fet, el juny i l'octubre, jo penso que fins i tot han sigut majoritàries aquí. Això és una interpretació meva. Ara, el que és evident és que tinc l'impressió, i n'estic satisfet, que aquí, potser amb menys espectacularitat, sí que s'ha fet un treball de base considerable. I ja us he dit abans que m'estic recorreguent moltes acampades i quan vaig pels pobles i poblets, i vaig per les comarques i vaig pels barris, veig que això ha agafat una efervescència molt bonica, i per altra banda, jo diria potser més neta que no pas la pot agafar al mig de Madrid o al mig de Barcelona. Al mig de Madrid i al mig de Barcelona hi ha moltíssima gent, moltes tendències, allà tothom s'hi barreja. I en aquests pobles doncs t'hi trobes tota aquella gent que d'una manera o altra dia està preocupada per la causa social, entre cometes, i que tant se li fa l'orientació o el tipus de partit que hi estigui al darrere i els petits grupúsculs que sempre acaben doncs, de sonar una mica aquesta situació. I això jo ho he vist aquí a Catalunya riquíssim, molt abundant, i m'he fet un fart d'anar per pobles i per barris i per comarques, i per tant tinc l'impressió que sí, segurament des del punt de vista de la presència espectacular a fora sigui menor que la Madrid, però aquestes característiques a mi m'agraden molt. Hi ha hagut tensions nacionalistes dins el moviment? Si he vist una tensió nacionalista, bueno, com que ja us dic que no hi ha anat a ni un sol minut d'assemblea, no he pogut veure tensions, però sí que sé que en un primer moment hi va haver una certa discussió quan en un dels ítems que es volia assenyalar com un dels objectius d'aconseguir es va plantejar el dret a l'autodeterminació, que evidentment al final es va acceptar i penso que s'ha fet molt bé d'acceptar-se i tirant-se endavant. També potser pels grups originaris que es trobaven darrere de l'inici del 15M, jo mateix ho vaig dir, el mateix 15M, recordo que vaig fer aquesta reflexió, dient hi ha poca presència del català en els lemes que es van dictar, en les pancartes que es porten, en coses d'aquesta mena. Potser perquè l'origen era molt variat, però jo he arribat a la conclusió que al final la gent ha entès que el dret doncs l'autodeterminació, que el dret a utilitzar la seva pròpia llengua és un dret tan important com el dret al treball o el dret a una pensió, i que de mica en mica això s'ha anat integrant. I que si van haver-hi, segons ho van explicar, perquè ja dic que jo no hi era, alguna tensió en les discussions quan es parlaven dels consensos de mínims aquí a la plaça Catalunya, això ha desaparegut amb facilitat i més aviat penso que ara la cosa està anant molt bé. Com ha marcat l'agenda política? Molt poc, de moment molt poc. La marcarà, jo estic convençut que la marcarà, perquè un moviment d'aquestes dimensions, sobretot si es mantenen les causes, que es mantenen i s'agreugen que l'ha provocat, doncs aleshores, evidentment, aquest moviment continuarà i tindrà força. Ara, jo diria que aquí és una qüestió d'allò que els músics en diuen un tempo. No es pot pensar en grans incidències, no es pot pensar ni tampoc en grans reaccions per part dels poders polítics davant d'un fenomen que té, en el millor dels casos, 6 mesos d'existència. A cap sindicat, a cap partit polític, a cap moviment se li ha demanat mai que tingui resultats 6 mesos després d'haver-se creat. Aquí hem de donar temps al temps, jo estic segur que donant temps al temps això tindrà molta influència, i al revés, que els polítics, si responen a la vostra pregunta, captaran una mica què és el que està succeint aquí i posaran l'orella una mica grossa. Un senyor que acaba de perdre les eleccions i que es diu Rubalcaba, penso que en un dels manifestos que inicialment va fer abans de començar la campanya electoral va dir, home, potser hem de posar l'orella atenta en aquest tema de la dació en pago que estan demanant els acampats. Vol dir que alguna cosa han de començar a escoltar en aquest cas. Ja hem dit abans que hi ha hagut actes de simpatia o d'empatia, potser, amb altres llocs europeus,
però la dimensió que això pugui tenir, això em sento completament ignorant perquè estic allunyat del que pugui passar. Com s'explica que gran part de la població doni suport al moviment i que partits de dreta hagin guanyat les eleccions generals? Bé, jo penso que aquí probablement hi ha dues coses que s'han de tenir en compte. Una, que no és petita, tot i que tampoc ho explica tot, que és que aquestes eleccions es van llegir amb clau de reprovació del govern anterior. És a dir, la gent no estava contenta amb la situació econòmica, no estava contenta doncs, amb l'atur, no estava contenta amb aquelles problemàtiques que hem assenyalat abans i creia que un canvi de govern podria facilitar que allò que era dolent desaparegués. Sense, i aquí és el segon problema, sense donar-se compte que l'alternativa era molt pitjor que la situació original. Que la gent protesti, em sembla bé. Que la gent digui que aquests senyors no els podem veure perquè m'han fet molt malament, és veritat, s'ho han guanyat amb el seu propi pols. Ara, que aleshores no estigui atenta a quines alternatives presenten els altres, això em penso que és un error. Un error relatiu, perquè la veritat és que els altres d'alternatives no n'han presentat. Em penso que va ser un antic diputat del Parlament de Catalunya, el senyor Joaquim Nadal, que va dir si és que aquests senyors ens haguessin ensenyat què volien fer, ningú els hauria votat. Doncs el que hem procurat és no ensenyar el que volen fer, però esclar, la gent, per poca formació política que tingui, encara que aquests senyors no ensenyin les cartes, ja sap perfectament quin peu calcen. I si ja sap perfectament quin peu calcen, no cal esperar que ensenyin les cartes per veure que allò que faran serà, com serà efectivament, un veritable desastre en tots els sentits. I aquí és on ens faria falta això que, com dèiem abans, els acampats estan fent, que és pedagogia política. Si la gent no s'entera d'aquesta pedagogia. I per què no s'entera? Doncs perquè, malauradament, la gent pot tenir, com dèieu molt bé, una simpatia passiva envers els acampats, però la simpatia activa la té per posar el dimarts la Copa d'Europa i per posar el dimecres la Copa d'Europa i per posar el dijous la Copa de l'UEFA i per posar el diumenge el partit de futbol. I, esclar, d'aquesta manera, si estan atents a aquestes coses superficials i sense cap tipus de sentit, mai podrà estar atent al lloc que, a més, amb ell mateix li fa jugar la feina o li fa jugar la pensió. De manera que aquí hauria de canviar. I aquí hi ha una gran responsabilitat dels mitjans de comunicació i també, atenció, una responsabilitat personal nostra. A la gent, més que entrar a internet i veure què diuen la premsa estrangera sobre un tema determinat, li agrada més apoltronar-se davant del sofà a casa seva i veure les tonteries que faran en un partit de futbol o, encara pitjor, les imbecilitats que es diran a Telecinco. Quines són les limitacions i reptes del moviment? Mira, els reptes són globals, i penso que els hem fet sortir tots gairebé des d'un canvi general del sistema fins a una bona informació de la gent, fins a reivindicacions. Em penso que sí. Les orientacions dependrà molt una mica d'aquest sistema habitual d'acció-reacció, de com la gent vagi reaccionant, de quina manera es pugui plantejar algunes reivindicacions concretes. Jo tinc la impressió que en aquest moment hi ha dos reptes importants, no a curt termini, però sí a mitjà termini. Un que és fixar més aviat la llista d'aquelles reivindicacions irrenunciables que s'han de tenir. Se n'ha parlat que si les llistes han de ser obertes, que si la llei de Hon, que si el debat electoral, que si les ILP, totes aquestes coses. Molt bé. Penso que aquest és un element que s'ha de tenir en compte i que faria moderar més el moviment. I l'altre element, que en sensu contrari també s'ha de tenir en compte, és que ningú se li ocorregués dins del moviment, ni per casualitat, intentar-lo convertir en un partit polític, perquè seria immediatament un fracàs estrepitós. I en aquest sentit jo penso, per exemple, en la lliçó negativa, però lliçó al cap i a la fi, que ens van donar els verds alemanys, que salvant molt les distàncies i salvant els períodes del temps, tenien una certa similitud amb el que podia ser el moviment dels acampats. Eren gent progressista, eren gent ecologista, era gent pacifista, era gent anticapitalista, era gent antinuclear, era gent no sé quantes coses més. Van gaudir de molt consens dins del cos electoral alemany i en un moment determinat van decidir que havia arribat l'hora de convertir-se en partit polític. S'hi van convertir, es van presentar a les eleccions, com que tenien aquest caldo de cultiu creat, van treure bons resultats electorals, evidentment no suficients per prendre el poder, però sí per el poder no el té ningú, per entrar al govern, i aleshores el que en aquell moment era candidat socialdemòcrata a la cancelleria d'Alemanya, un senyor que es deia Schröder, que va acabar sent primer ministre, doncs veure que allà tenia els vots que necessitava per formar govern, va demanar coalició amb el Partit dels Verds, el Partit dels Verds li van oferir aquesta coalició, i el líder dels Verds, que era un senyor que es deia Joschka Fischer, va ser automàticament nomenat ministre d'Afers Estrangers. I a les molt poques setmanes d'això que us estic explicant, el senyor Joschka Fischer, convertit en sever ministre d'Afers Estrangers alemany, doncs anava a Brussel·les, a la de l'OTAN, a veure si preparaven la invasió d'Iraq. Evidentment això no es pot fer. Això no es pot fer i aquesta és la lliçó que hem d'aprendre, que mai es pot anar per aquest camí.